tot el que té que veure amb l'acord unànim de les Corts Valencianes que està reclamant un finançament just per als valencians, que no volem ser ciutadans espanyols de segona, sinó que volem ser ciutadans i ciutadanes en igualtat de drets i, per tant, en igualtat de finançament i que se complisca l'article 156 de la Constitució també per a la Comunitat Valenciana, sistema que està caducat des de l'any 2014, val? Clar que anem a seguir reivindicant això, que és un clamor unànim, no només de les Corts Valencianes, de tota la societat civil valenciana, dels empresaris i empresàries, dels sindicats, de les universitats, dels municipis, de les diferents entitats i, per suposat, també les inversions que han d'arribar a aquest territori. Estem farts d'estar sempre a la cua de les inversions del pressupost general de l'Estat. Els pressupostos generals de l'Estat i el sistema de finançament autonòmic han de ser eines de cohesió territorial i de cohesió social, per a que cap persona que visca en Espanya tinga menys drets per viure en un territori o en un altre. I això anem a seguir reivindicant-ho, òbviament, front al govern d'Espanya, el que està ara i el que vinga després. Sempre anem a mantindre esta lluita per a que els valencians i valencianes tinguem els drets que constitucionalment ens corresponen.